Sant Cristó de Conques, Sàbat de Cover, doneu-mos aigua que tenim set. Doneu-mos aigua que tenim set. Sant Cristó de Conques, Abat de Cover, aigua més aigua. Sant Cristó de Conques, Abat de Cover, doneu-mos aigua que tenim set. Doneu-mos aigua que tenim set. Sant Cristó de Conques, Abat de Cover, aigua més aigua, la terra n'és amanta. Sant Cristó de Conques, Abat de Cover, doneu-mos aigua que tenim set. Doneu-mos aigua que tenim set. Sant Cristó de Conques, Abat de Cover, aigua més aigua, la terra n'és amanta, la terra se mos seque. Sant Cristó de Conques, Abat de Cover, doneu-mos aigua que tenim set. Doneu-mos aigua que tenim set. Sant Cristó de Conques, Abat de Cover, aigua més aigua, la terra n'és amanta, la terra se mos seque, la rella no hi entre. Sant Cristó de Conques, Abat de Cover, doneu-mos aigua que tenim set. Doneu-mos aigua que tenim set. Sant Cristó de Conques, Abat de Cover, aigua més aigua, la terra n'és amanta, la terra se mos seque, la rella no hi entre, lo blat se mos mor. Amb ells i amb en Guillem, al monitor, compartim barca i descens. Vale, bueno, nois, primer començarem col·locant-nos a la barca, vale? Sant Cristó de Conques, Abat de Cover, doneu-mos aigua que tenim set. Doneu-mos aigua que tenim set. Sant Cristó de Conques, Abat de Cover, aigua més aigua, la terra n'és amanta, la terra se mos seque, la rella no hi entre, lo blat se mos mort, misericòrdia, Senyor. Sant Cristó de Conques, Abat de Cover,